Que se m'ha arribat on anem a veure. Me la deixo un moment, un poc? Sí. No, però no vam a veure una mina. Ai, sí, però si haguéssim continuat, ja sigui un mes d'hora. Doncs jo ens hem entretengut. Ja se m'ha arribat amb una mina que podem anar després de dinar. Ah, d'acord. Així se'n cagui som a temps. Aquí està 5 minuts. Aquest. Lluís.